Estrena foto. Com ha anat, president, la visita? Gràcies per ser-hi. Sabeu que ha anat bé, la presidenta està bé, ens ha dit que ella vol anar al judici, ella no vol defensar-se sinó va explicar la veritat, vol explicar la veritat del que ha passat i, consellera, estava forta, estava serena, estava decidida, determinada i ara volia agrair-los sobretot a vostès que han estat sempre al seu costat donant-li suport. Moltíssimes gràcies. Ella ho sap. Gràcies a tots. Gràcies. Adéu. Per què ho estem? Com està el que deia que no pararia? És bon home, eh? Jo hi va. Adéu, mare.